Bon dia. En aquesta presentació us ensenyarem el funcionament del dossier del CECORE a l'entorn de MicroStrategy Web. A mode d'introducció, l'informe del CECORE recull un seguit de mesures que s'han realitzat a Barcelona Activa arran de l'inici de la Covid. Aquestes mesures s'han iniciat en diferents moments i actualment se'n fa un seguiment quinzenal. La primera novetat que porta aquest dossier és que les dades estaran actualitzades en càrrega diària. És a dir, es podrà fer un seguiment molt més freqüent de les mesures que el que s'està fent actualment. Pel que fa al dossier com a tal, podem veure que s'obre una primera finestra de presentació molt similar a la primera diapositiva de l'informe actual. S'hi especifiquen les dates que consten a l'informe, des del 16 de març del 2020 fins a la data més recent possible, que és la del dia anterior a la consulta. També s'hi poden veure els enllaços a tres diferents capítols de l'informe del dossier, on s'han separat les mesures empreses a persones i l'anàlisi complementari. Començarem per les mesures empreses. Bé, en aquesta primera pàgina es poden veure aquelles mesures de suport a l'empresa, que en particular són 5 en aquests moments en primera versió: plans de digitalització, assessoraments en ajuts i finançament, suport jurídic en lloguers, rethinking i B-crèdits. Per a cadascuna d'aquestes mesures es pot veure una fitxa amb tota la informació que contenen. Primer, en destaca l'indicador principal, que acumula la informació de les empreses ateses durant tot el període, així com el percentatge d'empreses autònomes. En els casos particulars on es reporta informació complementària, aquesta es pot veure a continuació, com és el cas de les persones ateses en cursos específics. Més a sota podem veure una zona on es mostra la tendència de la mesura amb informació destacada de l'últim mes tancat i l'anterior. Com avui estem en el mes de juny, la informació que s'ofereix és a mes tancat el mes de maig i el mes anterior seria el mes d'abril. A més, veiem una comparativa del creixement de creixement d'aquests dos últims mesos i a la part inferior una línia de tendència on es pot navegar amb el ratolí i veure a més com ha anat evolucionant. A part, tenim a sota de cada mesura la data d'inici d'aquesta mesura. En qualsevol moment es pot tornar a la pàgina principal del dossier clicant a sobre del logotip de Barcelona Activa, o bé també es pot fer servir el menú de pàgines i capítols que apareix a la zona inferior del document. La següent pàgina que trobem és l'atenció a les persones, d'on en destaquen tres mesures principals en aquests moments, que són el punt de defensa dels drets laborals, la formació tecnològica i la formació tècnico-professional. Aquesta pestanya és molt similar a l'anterior, per tant directament saltarem a l'anàlisi complementari. El capítol d'anàlisi complementari està format de diverses pàgines que totes elles són navegables mitjançant el menú de la part inferior. En particular, la primera d'aquestes pàgines permet comparar les 5 mesures principals d'atenció a les empreses i ajuntar també els detalls particulars del rethinking dels tres plans principals: micropimes i persones autònomes, comerç a punt i empreses entitats CSS. A més, també es disposa d'una gràfica acumulativa, a més de les empreses ateses per a cadascun d'aquests plans i un total global del seguiment de les mesures CECORE. Aquesta segona pàgina mostra una comparativa de les empreses ateses per a cadascun de les 5 mesures principals, detallada per sector econòmic de l'empresa i per forma jurídica. Aquestes gràfiques tenen un selector a la part superior que permet filtrar els diferents sectors o formes jurídiques. D'aquesta manera es pot enfocar l'atenció en aquells elements particulars que es vulgui analitzar. Pel que fa a la distribució territorial, aquesta pàgina mostra un mapa de Barcelona amb la distribució d'empreses segons la seva residència per a cadascuna de les mesures. Fent servir el filtre de capes que hi ha a la part superior del mapa, es poden triar cadascuna de les mesures a analitzar. Per últim, tenim una pàgina de detall que mostra el cas particular dels diferents plans del rethinking, detallats per forma jurídica de l'empresa. En aquesta gràfica també es pot filtrar per forma jurídica, similar a la primera de l'anàlisi complementari.
Doncs fins aquí la presentació del dossier C-Core en aquesta primera versió, que evidentment anirà evolucionant segons apareguin noves peticions i noves necessitats. Esperem que us pugui ser molt útil i que veieu la capacitat de l'eina per oferir cada cop més informació que pugueu analitzar i fer servir en el vostre dia a dia. Fins la propera!